Testaments, els meus ulls no suporten l'excés de llum. Tot parla en la seua mudesa amb saturació d'estigmes i destins. Fins i tot els forats ragen significats i el secret consisteix a saber-los admetre, com els ocells que canten les fulguracions que irrompen de bursada i de bursada fugen o s'asclen perquè sí, improvisant el ritme de la supervivència, perquè les coses són o simplement no són, i la resta és llegenda. Número 2. De la naturalesa de l'emplastre, no de cap altra, són tots els presagis. Posem per cas que en un de tants naufragis desaparec sense deixar cap rastre, que els meus companys m'esborren del cadastre, que els fills que no he tingut mouen sufragis en contra dels meus versos, que en fan plagis els carnissers que avui tallen pollastre i demà criminals. Santa matèria, l'única garantia identitària. Quan no la pots tocar es transforma en dèria i quan pots en neguit de gran amplària. Preserveu-me el secret. En cada artèria batega preceptiva la pregària. Número 3. Esponerosament carnal, aquest seguici de terra castigada va obrint-se un rec en terc. Anys d'hisenda i cultura en sostenen l'esguard allà on valdria més aixamfranar-se, veure's la tenebra galet. Parcel·les d'imprevist volen desparcel·lar-se. L'alambí s'alambina, l'esparver s'esparvera i el fusell s'afusella. I així passen els dies i no canvia res perquè res no s'atura. Brises emmamellades engresquen naixements en cada bri de cosa, cames projecten llum i alenades de pebre contra falses codines. Quina esplendor tan tova i tan poc duradora. Quanta la lentitud amb què avança la història. L'únic remei que ens queda és insistir. Les aus en risc d'extinció podrien ser-ne emblema, o les marjals que encara no han estat asfaltades. Aquest seguici enorme de terra calcigada, borratxa d'entelèquies, desitjosa d'abismes com pells esbatanades, que es pren el pols a miques i cataloga herois per vincular-se més a l'enigma del temps, somia la jornada de l'alliberament. Número 4. Així que no voldria deixar-me empresonar per cap signe, sinó esdevenir trajecte, inversió subtil de talls i violències, l'amor que ens posa en dansa i ens manté extraviats. I anar tentant-me, clínic, en els udols que escric, a fi d'alliberar-me de cadena i brutícia i descobrir la trama de fils que entreteixeixen les meues impotències per tot seguit desfer-la, arrencar-la implacable, destruir tanta complicitat, aquells silencis densos que he circumdat tan bé, els ermots improbables que em va caldre intentar amb tremp fracassadíssim. Desfaig i en faig pregària de l'acte de desfer per tot seguit refer i no en troba el final. I en cada encarnament prefigura una mort.